Situada en la mateixa carena de la Penya Roja, on vivien dues germanes velletes amb noms de flor. Margarida i Rosella. Les dues s'entenien bastant bé i no havien tingut mai entre elles crits ni avalots. Tot i que Margarida sentia enveja de la seua germana perquè ella sempre havia sigut lletja, mentre que Rosella havia sigut en el seu temps una jove de somriure tan encisador com un raig de sol. Ara de tot allò no en quedava més que el record. Eren dues velletes amb nassos d'esparver i pell de pergamí. Un any es va saber que havia de passar per aquelles terres de la Foia de Castalla el fill del rei. A la vora del foc, una nit, Margarida, que era llesta i sempre estava ideant, va dir: Germana meua, tinc una idea que et farà la dona més envejada del regne de València. Et casaré amb el príncep. Rosella esclatà en una forta rialla. No em facis riure. Això és tan cert com que demà tindrem tota la Serra Blanca de neu. Tu d'ara en avant faràs tot el que jo et manaré. Ara et gites de seguida i et fiques el dit polze dins la boca. Quin disbarat és això de xuclar-me el dit? Calla, calla! Tenint el dit a remulla, se t'unflarà. La pell es farà lluenta i semblarà tan bonic com quan tenies 15 anys. Dona, si almenys se'm fes bonic a la cara, per un dit només... Fer-se de dia, comprovaren que a força de xuclar-se el dit tota la santa nit, s'havia transformat en un dit de fadrina. Tu i jo serem riques. Ara, tu a xuclar-te el dit una altra volta. Margarida es posà a clavitejar la finestra i va aconseguir que la cambra de Rosella quedàs més fosca que una nit de trons. Poc després, començaren a sentir-se prop uns tocs de trompetí i el galopar d'uns cavalls. M'agradaria, senyor, obsequiar-vos amb un got de llet calenta. Viviu sola? Amb una neta, senyor. El cor del príncep bategà fortament. Com li diuen? Rosella. Per la senyera d'en Jaume. Deu ser vella com el seu nom. I els seus pares on són? Ai, els seus pares moriren. Per part nostra, Rosella és molt humil. Però per part de pare, du sang noble de la casa de Granada. Bona velleta. Vull conèixer la vostra neta. Ai, senyor... Sa mare em va fer prometre que abans de casar-se Rosella no li podria veure ningú més que un dit. Sols un dit! Rosella ho havia escoltat tot des del seu llit i estava esbalaïda de veure com la seua germana semblava el pur dimoni en cosa d'inventar embolics. I es decidí a jugar ella també el seu paper. Es va menjar tres molletes de bacallà per tal que la veu se li fes fina. El príncep va entrar a la cambra i Margarida, que l'acompanyava, feia una poca llum amb un cresol. Rosella va ensenyar al príncep el dit rosat, blanquíssim. I, mentrestant, el cor del jove batia fortament. Jo, príncep hereu d'aquest regne, us salude respectuosament, Rosella. Oh, oh. Va atrevir-se a dir Rosella, fent-se-la vergonyosa amb una veu fina i dolça. El jove va dir: Margarida,
Vull casar-me amb la vostra neta. No en trobaré cap altra que tinga una veu tan dolça com la seua. Quina joia fora la meua! Però no, no... Com voleu que es case aquesta tendra i vergonyosa donzella? Sols ho consentiria amb una condició. Quisquera d'ací vestida amb les gales que voldreu, però tota tapada. Concedit. Ho farem així com dius i m'hi casaré. Al cap d'una setmana, Rosella, tapada com un espantall, fou portada al Palau Reial de València. La nit del casament, el príncep li va veure la cara i quasi mor d'espant. Primer es quedà sense paraula. Després es va seure en una butaca i va plorar les seues il·lusions mortes. I per últim es va enrabiar. Rosella isqué i començà a lamentar-se. Quina malaventura la meua! També convivia jo a la meua caseta de la Penya Roja. Per sort, pel riu que vorejava el castell, van passar uns estudiants. Què us passava, Nadana? La vellarda els va dir que era la dona del fill del rei i els estudiants se'n feren creus. I com que dos d'ells eren d'un país remot de l'Orient i tenien poders sobrenaturals, van decidir fadar-la. Jo mane que aquesta velleta es torne una fadrina galaníssima i que si xarra algú del món tot això que fem per ella, que es torne vella de nou. A la llum de la lluna de València, que té fama de clara, el príncep va entreveure la imatge de Rosella. De què estàs somiant? I la va omplir de besades d'amor amb llàgrimes de penediment. Amb el temps, Rosella i tot el regne va fer festa grossa. La nova va arribar a Tibi, on vivia ara Margarida, la qual quasi es torna boja en assabentar-se de la notícia. Això no pot ser! Això no és veritat! Els seus anys! I se'n va anar a València perquè la gelosia se li centuplica. Es va arriscar a presentar-se a Palau. Rosella se'n va alegrar molt. Com t'has tornat jove, Rosella? Rosella no podia contar el conjur que li havien fet i amb molta precaució respongué. Només vaig cridar un cuireter i li vaig demanar que m'unflàs per la garreta com els cuiros. Margarida no va esperar més i sense acomiadar-se se'n va anar corrents al primer cuireter que trobà. Va traure una bossa de monedes i li va dir: Unfleu-me de seguida! Però senyora, podeu rebentar! Feu el que us mane! La pell de la vella començà a estirar-se i les arrugues se li esborraven. Un fleu més! Senyora, que la vostra pell és fluixa! Margarida se sentia més lleugera, com si estigués a punt d'envolar-se. Un fleu més! Ella envejosa es va envolar cada volta més i més amunt, fins que va desaparèixer per sempre. Catacric, catacrac, la rondalla s'ha acabat.